Ja pots trobar la meva primera novel·la, 13, a la llibreria La Roca Guinarda, carrer Xiprer, número 13 del barri del Guinardó, a la ciutat de Barcelona. L'individu, depèn de qui, pot ser algú raonable, racional i dialogant. Sí, ja ho he dit, depèn de qui. En canvi, la massa social, sorollosa i més pendent de cridar que d'escoltar o simplement d'enraonar respectant el torn de la paraula, ja és una altra història. I això, els que manen, ho saben molt bé. Cinc mètodes habituals per manipular la massa social. Els romans van ser els primers. Que el poble té gana? Crea un circ i els distreus. Cada cop és més habitual usar una distracció perquè no es parli d'allò que no vols que se sàpiga. Que tens un govern incompetent i corrupte? Parla de la tanca de Melilla. Que et sorgeix un moviment independentista? Molt bé, explota al màxim la teva selecció nacional de futbol. Que per alguna d'aquelles casualitats et descobreixen algun que altre drap brut? Cap problema. Crea un rumor d'un opositor i fes-en màxima difusió. Fet i fet, al cap dels anys, quan es descobreixi la veritat de la teva mentida, ja ningú parlarà del teu cas i, a més, hauràs desgastat a un rival. Senyores i senyors, l'evolució del circ romà. És ben sabut que si agafes una granota i la poses a una cassola amb aigua bullint, aquesta, lògicament, saltarà de seguida. En canvi, si agafes la mateixa granota i la poses a una cassola amb l'aigua tot just començant a escalfar, aquesta no notarà que va pujant la temperatura mica en mica i acabarà morint pel buit de l'aigua. Un altre exemple a destacar és quan ens van pujant el preu del llum, mica en mica, any rere any. Això sí, sense oblidar l'anunci del gener o del febrer, on baixen 4 cèntims el preu perquè veiem que bons que són. Al final, al cap d'una dècada, el preu s'ha multiplicat per 10 sense masses polèmiques ni protestes perquè la gent, total, s'hi ha anat acostumant. Us imagineu la reacció de les masses si ens pugessin el mateix preu d'un dia per l'altre? Exacte, no hi hauria prou polèmica al futbol perquè tapés tal desastre. O sí, ja sabem com és la gent d'aquí. Un altre cas similar seria el 25% del castellà a les escoles catalanes. Ja sabeu, avui ens colen un 25%, demà unes lleis per no desobeir i demà passat et preguntes què collons li ha passat a l'escola dels teus fills. Una manera molt efectiva de guanyar un argument mentider és explicant-la, omplint-la de mitges veritats. En aquest cas, només em caldrà explicar-vos un exemple. Cada any, per increïble que sembli, ens pugen el sou i les pensions a tots per igual.
per igual. És clar, ens expliquen a tots que des de l'últim pensionista fins al rei d'Espanya ens pugen el sou al mateix tant per cent i es queden tan amples. I no t'estan explicant cap mentida. A veure, posem el cas que un pensionista cobra 600 euros al mes, que més d'un ja li agradaria. I que aquest any, a tots per igual, ens posen el sou un 2%. Sabeu quin és el sou anual del rei d'Espanya? 259.000 euros a l'any. I no, al rei no li pugen el sou un 3, un 4 o un 10%. El rei és tant com tu o com jo que el sou se'l pugen exactament igual que un pensionista. Un 2%. Què? He explicat cap mentida? I per qui digui que el rei té unes despeses molt més cares per culpa de la diplomàcia, que sàpiga que això ja entra en el pressupost de la família reial. És a dir, que ho paguem nosaltres. Crear un problema amb una solució ja ben preparada. Posem el cas que tenim un país en guerra. Bé, en guerra no. Com que no està en guerra i vols portar la pau, comences una guerra i després portes la pau, ja saps. Que aquí mai plou al gust de tothom. Esclar, passen els anys i la festa s'acaba. Per fortuna, ho has deixat tot atado i ben atado i fins i tot tens el successor. Però esclar, ja no ets el 1939, sinó el 75, per molt que algú li pesi massa. I resulta que això de les dictadures fa molts anys que ja no es porta, ni a Europa, ni al món, ni enlloc, vaja. Què passa? Que a l'hora del pati cap democràcia vol jugar amb tu perquè ets un manaire. Què fer? Cap problema. Fas votar una Constitució que t'inclogui i de passada blanqueges la teva dictadura als ulls del món. El problema és quan això de la democràcia hi ha amics teus que no els agrada tant, però esclar, la necessites perquè Europa vulgui jugar amb tu. Cap problema. Demana als teus amics que liguin parda, que surti algú a cridar a Suelto el Mundo amb uns trets a l'aire, sobretot que siguin els únics de la nit, res d'enfrontaments reals. Posa't les teves millors gales, evita el mot cop d'estat, que ja sabem que això és una altra història, que el mateix següent, el dels trets, s'entregui per les bones i tu a quedar com el puto amo. Per què fer una carrera de medicina, dret o filosofia adquirint un ofici noble, respectable i amb un cert nivell cultural, podent ser alguna cosa molt més guai, guanyant molts més diners i popularitat, com ara fer de futbolista, youtuber, cantant d'OT o tertulià d'un programa de la premsa del cor després d'haver participat a un reality show? La cultura, l'educació o el coneixement en si et poden fer aprendre a valorar una situació, a jutjar-la i actuar en conseqüència. Quina bestiesa, no? Això de qüestionar tot allò que diguin els personatges de la faràndula. Què passa? Que no vols ser tan guai com ells? Ja saps, a vestir i a parlar com ho fan o a comprar tot allò que et diguin. Suposo que no voldràs que els altres se'n riguin de tu per no anar a la moda, oi? I per què admirar escriptors, artistes o lliures pensadors podent emular a qui es fa la barba d'or protagonitzant espectacles vergonyosos, denigrants i en ocasions insultants? Us aneu adonat que hi ha noticiaris que cada cop, de forma gradual, s'assemblen més i més a un bloc d'anuncis que a un informatiu? I per què discutir de coses tan avorrides com són la opacitat del periodisme d'avui en dia, del govern de torn, del polític corrupte i col·lega d'un jutge que els mitjans han rebut l'ordre d'ignorar, podem debatre durant hores i hores sobre aquell penal no xiulat
o el que ha dit o fet aquella famosa? L'explicació a tantes preguntes és ben senzilla. Si hi ha alguna cosa que els governants saben és que no hi ha res millor que una massa ignorant i estupiditzada per fer-los creure el que els convingui. I fins aquí el vídeo d'avui. Si t'ha agradat, sisplau, regala'm un m'agrada, deixa un comentari a la caixa de comentaris i subscriu-te al meu canal. També recorda que pots activar la campaneta perquè t'avisen de les meves futures publicacions. I com no, fins al punt de fer-me pesat, deixa'm recomanar-vos la meva saga, La llegenda de l'insurgent, amb la seva primera part, 13, la segona, Els accessalistes, i la tercera, La xarxa fosca. A part de trobar 13 a la Roca Guinarda, podeu trobar la meva saga a Amazon, en e-book i en edició de butxaca. Heu vist quina merdeta tan xula de veus que m'han afegit a l'aplicació dels vídeos?